d'esquerres, independentista, republicà, després de 80 anys a Catalunya, ha valgut la pena per fer avançar el país, per haver retornat l'esperança i per lluitar per la justícia, per la llibertat, per la independència dels països catalans. Y si ha sido posible, teniendo tanto viento en contra, teniendo a los de siempre que intentan que la esperanza no avance, que intentan que el cambio sea frenado, si ha sido posible en Cataluña, también será posible en Euskadi. Estoy absolutamente convencido.